Beure porrons amb cava, clara, cervesa o vi. Evidentment, aquesta va ser la tònica de la festa del porró que es va celebrar diumenge al migdia a Riells del Fai. Una festa que va consistir en un dinar a la carpa del centre cívic i que va reunir a un centenar de persones. Es tracta, aquest any hem fet un petit canvi, ho fèiem l'any passat amb un tipus de plat combinat amb menjar i aquest any ho hem fet amb tipus montadito, amb pinxitos. Un plat amb 7 pinxos de tot tipus que van fer les delícies dels assistents, i és que van ser cuinats i preparats amb molta dedicació per part de l'organització. Els pinxos hem intentat fer de morro, de xistorra, de botifarra negra, crua, alguns de tomàquet cherry amb formatge fresc i de cabra, truita. Una festa que ja fa molts anys que s'organitza en el marc de la Festa Major del municipi i que antigament també havia tingut alguna petita competició amb el porró com a gran protagonista.